Molt bé, bon dia a totes i tots per última vegada. No, que hi haurà la clausura després. En primer lloc, em presento, soc el Jordi Collet, soc professor de Sociologia de l'Educació a la Universitat de Vic i agraïm molt a l'organització que m'hagueu convidat a poder moderar aquesta taula. Les dues persones que formen part d'aquesta conversa a manera de síntesi, com diu el programa, el Joan Subirats, catedràtic de Ciència Política d'aquí de la Universitat Autònoma, fundador i actualment director del programa de doctorat de l'IGOT, persona prou coneguda per part de tothom, i l'Ismael Peña, professor de Polítiques Públiques per al Desenvolupament de la UOC, és una persona experta en TICs i des de fa unes setmanes també treballa a la Fundació Jaume Bofill, especialment en temes d'innovació. Quan des de l'organització em van demanar la moderació de la taula, em van demanar una cosa una mica més anglosaxona i per tant menys a dir que parli després al final tanco i per tant farem 3 parts. A la primera part tindrem un quart d'hora cadascun per presentar-nos les idees que vulguin, la part del guió venido a hablar de mi libro. Una segona part de 20 minuts en el qual jo he intentat recollir durant aquests 2 dies, des del matí, ahir la tarda i avui al matí, algunes preguntes que m'han semblat molt interessants. Intentaré fer-les intentant aconseguir que hi hagi més diàleg que ahir la tarda entre el Quim i el Màrius, que va haver un consens total, i per tant intentarem aconseguir que hi hagi elements de diàleg entre els dos. Em semblen dues perspectives molt interessants i complementàries, i finalment tindrem uns 20 minutets aproximadament perquè pugueu fer totes les preguntes, tots els comentaris, totes les reflexions que us vinguin a gust, també una mica a mode de síntesi. Sí? Per tant, una mica explicat com funcionarà, donem la paraula a l'Ismael. Ismael, com vulguis, moltes gràcies. Moltes gràcies. Ja que ha obert abans el Jordi la vela de les intimitats, jo diria que al principi m'han dit has de fer una síntesi, explicar lo de tu libro i després fer propostes. I dius, ja m'han colat un huevo kinder, perquè això t'ho diuen després que hagi acceptat venir aquí dalt. Llavors, jo al final ahir sí que vaig preparar una mica de resum, però més que resum del que s'ha dit aquests dies, o aquest matí i ahir, i de grans idees, el que vull compartir avui amb vosaltres és el meu esquema mental, és a dir, com intento jo tot el que s'ha dit en aquesta taula o tot el que ha anat sortint, com m'ho col·loco jo dintre del cap, no? I en aquest compartir, més que fer jo un resum o més que dir cap on anem, comparteixo un esquema que us serveix a vosaltres per veure què ha passat o veure què passarà, doncs bé, i si no, doncs faré la culpa als que m'han posat aquí dalt, no? Aquest esquema... Aquí ens faltaria un tiqui-tiqui. Està escarrans. Bueno, ja ho farem. Llavors, el títol de la taula era què ha passat? Per què estem aquí? Quins nous marcs? Cap on anem? Jo faig un mini esquema d'aquesta part que diu que soc especialista en TICs de com jo entenc les coses i després sí que m'atreviré a dir 4 cosetes. I com entenc les coses és, començo pel principi, és fa 300 anys muntem unes institucions a través d'una gran revolució industrial. Tenim una revolució científica, tenim una revolució industrial, canvia el món per sempre, això és una cosa que segurament diré bastant aquests propers 15 minuts. Canviar el món per sempre vol dir que canvia el món per sempre, no és una interpretació, canvia per sempre, altra cosa que posem més o menys resistències a que això canviï o que això passi, però el món ha canviat. I després ho tornaré a dir, el món ha canviat i ja està, no és discutible. Després que les coses que estan dintre d'aquest món canviïn més o menys ràpid, no? Un canvi que ja fa 300 anys és aquest, és a dir, tenim aquest esclavatge d'allò analògic, creem noves institucions, creem nous parlaments, creem noves universitats, algunes ja hi eren, però les noves universitats són més o menys fruit, no vol dir que tot sigui de 300 anys enrere, però són més o menys fruit del sistema educatiu que tenim és d'aquesta industrialització de l'educació, d'aquest aconseguir que tothom sigui educat, aquest aconseguir que... I tenim unes limitacions que fan que el món sigui com és ara, sobretot les institucions, i no només les educatives, sinó les polítiques, les empreses, absolutament totes, no? Una és aquesta, les coses són escasses, i si jo tinc una poma, un altre no la té, si jo tinc un llibre, un altre no el té. Tenim les universitats que tenim perquè necessitàvem aplacar els llibres juntets perquè això era molt eficient i al voltant agafàvem els savis i els posàvem juntets perquè això era molt eficient i a més l'accés físic era estrictament necessari, per això es posaven juntets. Tenim aquesta necessitat d'accedir físicament al coneixement, necessitem tocar-lo perquè estava en paper o estava en cervells. I això té un cost, és a dir, té molt menys cost que tots vinguem a l'Autònoma que no pas que l'Autònoma vagi a casa dels 50.000 estudiants que doni a l'Autònoma, no? I la muntem d'aquesta manera per aquest motiu. Això
genera un tipus d'arquitectura o d'organització que és aquesta. Hi ha una cosa que s'ha dit aquests dies, sí, ahir, a la tarda i aquest matí, i és bé que teníem unes eines que funcionaven molt bé fins ara. Hi ha algunes visions que jo crec que ho neguen, per exemple, a Ken Robinson crec que a vegades fa una mica, segurament l'heu sentit, l'escola és alienant, l'escola és superdolenta, l'escola és el coco. Bueno, l'escola ha aconseguit que a la casa Espanya tinguem un 99% d'alumnes alfabetitzats, a Espanya o a molts altres llocs del món, no? I això ho trobo impossible, però molt difícil amb una altra estructura que no fos aquesta. Això té uns altres inconvenients, però no sé qui era que ho deia aquest matí, no sé si era el Martí que deia en alguns moments va bé, si l'objectiu és escolaritzar, si l'objectiu és alfabetització, això insisteixo en les paraules molt eficient, molt eficaç, després matitzaré que vol dir eficient i eficaç, però això va molt bé. En el món aquest que teníem, ojo, després ho canviaré, però en el món que tenim, aquesta estructura d'una persona decideix i els altres l'executen, un diu que hem d'aprendre, els altres ho executen, un diu que aquest és el coneixement i els altres ho aprenen, ha funcionat molt bé durant 300 anys. O com a mínim, en el context que teníem, amb els objectius que teníem, jo crec que se n'ha sortit bastant bé. La prova és que els que estem aquí tots, no sé, molts hem pogut estudiar, molts hem pogut fer una carrera, molts hem pogut aprendre, cosa que fa simplement és impossible i fa 300 en aquest aspecte de risa, no? La participació, i enteneu participació en un sentit molt ampli, també ve marcada molt per aquesta cosa física. Participem o aprenem o treballem en base a grans projectes, a base a llargs períodes de temps tots junts, perquè les infraestructures que hem de muntar al voltant de la participació, insisteixo, la participació és aprendre, és votar o fer democràcia, és treballar, és produir, necessiten amortitzar-los, per tant no muntem un parlament per decidir una cosa, no muntem una escola per aprendre equacions diferencials, muntem una gran estructura per fer moltes coses, és col·lectiva, és gairebé impossible que una sola persona pugui fer tot això, per tant necessitem un gran grup, i a més és dirigida. Hi ha algú, el jefe, el de dalt, que dèiem abans de la piràmide, que diu què s'ha de fer. La iniciativa no té lloc en un món amb grans infraestructures, amb un gran desplegament de mitjans, que necessita molt de consens, que necessita molts costos de transacció, que hi ha realment molta enginyeria al darrere perquè les coses puguin passar. Algú ha de dirigir. Això era o és així, o ha estat així durant, m'atreviria a dir 4.000 anys o milions d'anys, però sobretot els últims 300 anys amb aquesta educació industrial. Què és aquesta? Tot això va acabant, aquests mandaments se resumen en el sistema educatiu, l'educació formal com el gran pal de paller. Hi ha moltes més àmbits d'educació o d'aprenentatge sobretot, però la gran clau, i crec que la mostra, aquí segurament podríem aixecar les mans de qui està on, el 99 o el 90% estarem en aquest quadrant d'aquí. Necessitem planificar l'ensenyament i necessitem sobretot estructurar l'ensenyament. I ho necessitem perquè dèiem abans, perquè amb aquestes grans infraestructures, amb aquesta necessitat d'arribar a molta gent, d'aconseguir massificar l'aprenentatge, això que és eficient i és eficaç, en termes de diners, en termes de recursos, en termes de temps, en termes de poder fer les coses, d'eficàcia, etc. Dit això, en algun moment de segle XX, finals dels 60, podem posar 95 si voleu les tecnologies digitals, en algun moment dels últims temps, i si posem la web 2.0, que és jo crec el gran revolucionari, això és 2002-2003, per tant, pràcticament abans del cafè, digitalitzem les comunicacions i la informació, que és fer democràcia, és comunicar-se i informar-se, i evidentment aprendre és informar-se i comunicar. Jo crec que podem definir l'aprenentatge amb accedir al coneixement i incorporar-lo, i comunicar-lo als altres. I la docència és sobretot això, no? Simplifico moltíssim, i no m'ho esgarreu perquè si no després no em surt el PowerPoint, però la idea crec que és més o menys aquesta, no? O sigui, gestionem coneixement d'una manera o d'una altra, però i l'altra no s'ho Clar, quan aconseguim digitalitzar això, resulta que tenim una economia de l'escassedat que teníem abans, a l'abundància, els llibres ja són infinits, els savis són infinits, entre coses que t'agafin el telèfon, però els hi pots fer un Skype, els pots seguir per Twitter, els hi pots llegir els blogs, els pots estar en internet, els pots... Abans no estaves a l'Autònoma o no hi havia tu tia de parlar amb aquell senyor tan savi. Ara estan allà fora, insisteixo, una altra cosa que contestin al tuit o que diguin alguna cosa de sentit en internet, però no pots fer-ho. Pots accedir potencialment a 7.000 milions de cervells i per descomptat pots accedir a 7.000 milions de milions de milions de milions de PDFs que per exemple tota la xarxa. Sense cap límit de temps ni espai, no cal que coincidim tots el mateix dia a la mateixa hora de la classe, puc fer-ho a casa en sabatilles a les tantes de la matinada, això puc fer-ho, i amb uns costos, no diria irrisoris, però marginalment molt més petits. I un canvi brutal, i per mi aquesta és la diapositiva més important que m'hem pescat en aquestes 25 que porto, el canvi més important,
l'acció nostra canvia el món. Quan hem parlat ahir i avui que el món està canviant, no és que tinguem la sensació que les coses van més ràpid, és que en el nostre operar de cada dia estem canviant el món. I això és així, és a dir, abans, quan sorties al carrer no passava res, sorties al carrer, anaves a la feina i tornaves i no havia passat res. Ara, quan surts a la xarxa, deixes un rastre de dades que algú altre utilitza per retocar un codi, per retocar una campanya de màrqueting, per retocar... Quan fas un vídeo per als teus estudiants, el penyes a l'aula, algú altre l'utilitza i el reutilitza. És a dir, en la nostra acció diària, centrada en coneixement, estem canviant el món perquè és un món intensiu en coneixement. I a la mesura que ens generem més dades, estem canviant aquest món molt ric en dades. Això és una passada. I llavors, quan parlem que el món està canviant i algú diu, oh, potser no canvia tant. No, és que dient potser no canvia tant has fet un tuit que està canviant la percepció dels altres, llavors està canviant aquest món. Vull molt d'èmfasi amb això d'aquest canvi, gran canvi accelerat, perquè és que és una passada, vull dir, abans no passava. Llavors, ara sí passa. Cada cop que diem una cosa, cada cop que sortim a internet, estem canviant el món encara que sigui petit. Però quan sortim molts cops i sortim tots, les coses canvien realment molt ràpid. L'exemple és milions de transaccions per segon bancàries, per exemple. Dit això, canvien les estructures, la xarxa no és perquè ens agradi més, no és perquè siguem uns àcrates, sinó perquè és molt més eficaç i eficient a l'hora d'aconseguir les coses. La participació o tecnoparticipació canvia molt. Ja no és necessari ara fer grans coses amb grans projectes. Puc fer una cosa superpuntual. Puc fer un m'agrada a una cosa. Això és participar. Ens pot semblar millor o pitjor, però puc fer-ho. Abans no. Abans si entraves a la porta del sindicat ja t'hi quedaves per sempre. Ara pots fer un m'agrada a una cosa i demà un m'agrada a una altra cosa. Jo vull fer un apunt a un blog i vull fer un comentari a un altre blog. No necessitem que s'iniciïn col·lectivament les coses. Això no vol dir que les coses no hagin de passar col·lectivament ni que sigui millor fer les coses col·lectivament. Però cal que s'iniciïn col·lectivament. Algú pot, de motu propi, llançar una iniciativa i si funciona, t'apoya. Abans no. I sobretot hi ha molt de marge per la iniciativa. Ja no cal que algú ens dirigeixi, perquè aquest algú era el senyor que engegava les màquines i et deia, ja pots anar al taler, o ja pots anar a la cadena de muntatge, o ja pots entrar a classe perquè ja t'he obert la classe. Els MOOCs, per exemple, iniciativa totalment individual. No cal que ningú em digui què puc fer, vaig i ho faig. Una cosa que després la gent em segueix, jo tingui èxit, però puc fer-ho. L'aprenentatge sobre el bèstia. Això ja existia, aquest esquema ja existia, no és nou, això és mil·lenari. Però la importància que cobra aquest poder no estructurar l'ensenyament i poder no planificar-lo, per mi és un canvi brutal en les zones del joc. I sobretot perquè aquestes barreres són supercapilars i comença a haver-hi agents molt importants treballant en àmbits fora d'això. Insisteixo, això estava inventat, això no és nou, l'aprenentatge fora del sistema educatiu no és d'ara, ni l'aprenentatge formal o no formal no és nou d'ara. Però la importància que rep això, sobretot perquè tot el que passa a la banda informal, el que deia abans, tot el que fas canvia el món, tot el que està passant fora està afectant la nostra caixeta de confort que teníem a dintre. Conseqüències? Moltíssimes. Jo n'he apuntat 4. Separació de contingut i continent. Abans si preguntaves què és un llibre, algú et deia Hamlet i algú altre t'ensenyava un gruix de paper. I no sabies dir qui tenia la raó. Bé, ja no és així. Ara hem aconseguit separar contingut de continent. Pots aprendre sense una escola, pots aprendre sense llegir un llibre o tenir un llibre físic. Hem aconseguit realment aquesta separació espectacular. Podem agafar les tasques i fer-les petites, que és el contrari que hem fet aquests 300 anys. Aquests 300 anys, quan més gran era millor, quan més gran era la universitat i quantes més tasques admetia millor. Tasques vol dir, a la universitat feia recerca, feia divulgació, feia transferència, acreditava, certificava, moltes tasques. El mateix amb els jornals famosos que han sortit aquí sense voler, no? Llavors intentàvem agrupar coses perquè això tenia molt de sentit en termes de recursos. Era molt econòmic fer aquest tipus de coses, agrupar. Quan no tenim els costos de transacció, no cal. Llavors podem tornar a desgranar les coses. Això tindrà conseqüències després. Podem separar rols, igual que separem tasques, separem qui lidera aquestes tasques i al separar aquests rols podem posar molts més actors. Conseqüència segura, la primera. Fi d'escoles i universitats tal com les coneixem. Jo no diré que s'han mort, però tal com les coneixem. Per exemple, la universitat ha d'aplegar savis quan la xarxa igual podria fer-ho, o xarxes podrien fer-ho, o entorns virtuals podrien fer-ho? És una bona pregunta. La xarxa ha d'acreditar quan igual, que ningú s'esvegui ara, el mercat de treball
pot fer-ho, o una aglutinació de mercats de treball pot fer-ho. Biblioteques, té sentit que seguim aplegant paper en un lloc físic? Pregunto, O té sentit que algú digui aquest llibre és millor que aquest altre? Tenia sentit quan tenies una lleixa que havien 10 llibres i tu tenies 100 en una caixa. Dius, doncs en trec aquests 10 que són els més macos. O un museu. Mira, no m'hi caben tots els quadres a la paret, et poso el Guernica, no, el Guernica no, que és massa gros, em poso dos de més petits. Té sentit aquesta feina d'agregar? Igual té un altre sentit una altra feina que sigui triar, o fer criteris per triar. Fi de les publicacions tal com es coneixem també, és a dir, el que dèiem abans, no? Els jornals. Què feien? Els jornals feien moltes coses. Avaluaven, acreditaven, difonien. Jo ara puc difondre sense cap jornal, puc acreditar en funció del que la gent em retuiteja, em reciti i... Conseqüències ara en positiu, o si voleu, o en coses que estan sortint. Objectes d'aprenentatge en obert, gent que crea continguts i els allibera a la xarxa perquè es puguin fer servir. Canviar dinàmiques brutalment de la classe, és a dir, la xapa ens la fem a casa i els deures els fem a l'escola. Els cursos en línia oberts i massius, els famosos MOOC, que és un revolucionari total. Ens pot agradar més o menys, igual funciona, igual no funciona. Jo crec que ara és igual, és irrellevant si els MOOC són bons o no. El cas és que és fruit d'aquest canvi que tenim ara i és una cosa real, que ha passat. No sabem si funcionarà o no, però ha passat. I perquè hi ha gent que diu, bueno, canvi, jo no l'he vist. Aquí està, una cosa que triomfi. En tots parlant d'aprenentatge, és a dir, canviar el concepte de campus com a microcampus personals, és a dir, centrat en la institució o centrat en la persona. L'aprenentatge de la vida, abans podia ser més o menys un moto o podia ser una cosa, un desideràndum, no? Però en el fons depenia de si hi havia diners de l'INEM o hi havia diners pels sindicats perquè fessin cursos i una forma. Ostres, això, aquesta frase pren un concepte molt diferent si tenim en compte aquestes noves conseqüències. I per descomptat, fins als docents, tal com els coneixem, no? En el minut que em queda, dues explicacions ràpides, una que hem tingut per eficàcia i eficiència. S'ha parlat d'equitat, s'ha parlat de solidaritat aquests 2 dies. Jo crec que això forma part d'un eix que és aquest adaptar-se a l'entorn. És a dir, per mi eficàcia i eficiència són aquestes dues coses. Tenim un entorn al qual ens hem d'adaptar i això forma part de l'eficàcia, és a dir, com fixem els objectius i com assolim els objectius. I per mi l'equitat, la igualtat, la inclusió forma part d'aquest adaptar-se a l'entorn i perquè ho veiem bé, no és el mateix ser una escola al Raval que ser una escola a Mollà. Llavors crec que això és adaptar-se a l'entorn. Llavors, en funció d'aquest entorn, tu aconsegueixes aquesta eficàcia. I l'eficiència és, amb les eines que tinc, anem a veure com en trec el millor rendiment. Que pot ser rendiment econòmic o pot ser rendiment d'aconseguir més objectius amb les mateixes eines o aconseguir estalviar recursos amb etc. El que ha passat, en termes simples, és, jo crec que això. Hem vist que l'entorn ha canviat a lo bèstia i les eines han canviat a lo bèstia. I ens han canviat el món. Llavors, coses que jo faria a partir d'ara. Primer, una proposta cap endins. És a dir, cap als docents, cap a nosaltres, cap a la nostra pràctica. Destrucció creativa, és a dir, carregar-nos el que fèiem i repetir-nos de nou. No cal que caiguin les 4 rodes del cotxe de cop, està en marxa, no, si el canviem de cop igual no segueix rodant, però igual canviar-les d'una a una, no? La primera, competència digital. I poso estratègica perquè no és lectoescriptura digital, sinó una mica més. I aquí faig un exemple que faig sempre. Quan a mi algú em diu friki, penso en el mateix que em diuen quan em diuen intel·lectual amb un to pejoratiu, no? Em diuen, tu ets intel·lectual, perquè llegeixes molt, penso. Quan em diuen friki, penso, en aquest entorn tan canviant, la persona que és reaccionària a les eines digitals em dóna la impressió que és la mateixa persona que en un món agrícola és reaccionària als tractors. I va amb la seva falç i li donen al tractor, friki! Doncs, més o menys, gestionem coneixement, tenim unes eines genials per gestionar coneixement, adoptem-les. Una cosa és que necessàriament tots hem de tenir Twitter, no? Però l'altre és ensenyar a aprendre. És a dir, crec que anirem traient brossa de coses que feien fins ara, certificar, hosti, que ho faci un altre, acreditar, que ho faci un altre, avaluar, igual, que ho faci un altre. I jo crec que el core, que ha sortit molt aquests 2 dies, o ahir a la tarda i aquest matí, és això, ensenyar a aprendre. Tàctiques, estratègies, metodologies. La resta, contingut, la resta, no ho sé. I partenariats, xarxes. Crec que se n'ha parlat molt a l'última taula, però la idea de com que hem pogut atomitzar a les tasques, hem pogut incloure nous rols, incloure noves persones, distribuir-nos-ho. No fem-ho tot nosaltres,
sota la mateixa taulada, que és el paradigma antic, aprenem a establir partenariats, a establir complicitats. Cap en fora, el mateix però cap en fora. La competència d'aprendre a aprendre, una cosa que potser abans no era molt necessària perquè el món era molt estàtic, el món no canviava mai, ara que el món canvia molt ràpid i crec que és estrictament necessari aquest ensenyar a aprendre. Faig aquí un petit parèntesi, és a dir, això ho faig a classe jo, vull dir, ara he fet aquí la síntesi del meu cas, però el meu cas a classe o la nova feina que ara m'han encarregat, ja sabrem si s'han equivocat o no, serà aquesta, és a dir, ajudar els meus companys a repensar les coses, com no fer les coses igual que sempre, o aquestes millors, sinó anem aconseguim aprendre el que estem fent. Continguts i eines. Donar lubricant a que les coses passin. És a dir, entenc jo els continguts i les eines no tant com inventar-nos coses noves, sinó fer que la gent que vol aprendre tingui eines, que tingui continguts per poder aprendre, per poder... Llavors, jo entenc aquest contingut i eines com a aportar lubricant a la xarxa, aportar lubricant al procés d'aprendre, aportar lubricant al procés de crear complicitats, aportar lubricant a crear noves estratègies. Per mi l'important és aprendre a aprendre, però com que això no passa perquè sí, donem un lubricant, que és et dono continguts, et dono recursos, et dono, i perdoneu el símil trillat, la canya. I per últim, donem espais de trobada. Crec que això també ha sortit molt ahir i avui. Per mi no és tant, ahir es parlava de... Hi ha una cosa que sí, hi ha el senyor que innova, hi ha el càrrec del senyor innovador, jo crec que el càrrec sí que existeix, però no és el que s'empesca noves coses, sinó que fa que sigui possible just una cosa que es deia fa un moment amb la xarxa d'escoles, no? De Bellvitge. Que la gent es pugui trobar, que la gent pugui dialogar, que la gent pugui parlar, que la gent tingui espais de trobada, que la gent pugui compartir, on es comparteixin continguts i eines per al final puguem aprendre. Perdó per m'haver passat un minutet, em sembla, no passa el Joan. Doncs Joan, com vulguis. Sí, deia el Jordi abans que després intentaria que hi hagués més debat i diguem-ne, contradicció entre les coses que ha dit l'Ismael i les meves. Jo no crec que hi hagi moltes contradiccions, però bueno, alguns elements podem incorporar. D'entrada, dir-vos que és difícil fer un exercici que és parlar del que passa avui, parlar del que passa demà i parlar del que passa demà passat. És a dir, ara estem a l'avui, i per tant tenim el sistema educatiu que tenim, i tenim el sistema d'ensenyament secundari que tenim, i el sistema universitari que tenim. El que ens acaba d'explicar l'Ismael i moltes de les coses que jo també diré estan situades en el demà passat. El que passa és que l'educació, si és alguna cosa, és futur. O sigui, l'educació no té cap sentit si no parla del futur, perquè per què eduquem? Serà pel futur. L'educació i el futur són indestriables. Per tant, nosaltres hem de treballar entenent cap on anem, quin és el demà passat, sapiguem que quan sortim d'aquí físicament al passadís, ens trobem a la universitat, aquesta que descrivia el Jordi fa un moment. Per tant, una universitat que no és la que exactament serveix per treballar en el demà passat. Jo crec que aquest és un tema important a l'hora de no d'evitar els neguits, però d'incorporar, diguem-ne, una idea clau, que és que el món ha canviat de manera irreversible, que ja ho ha dit l'Ismael, que no tornarem enrere i que, per tant, diguem-ne, els canvis que tenim davant ens obliguen a canviar les preguntes, no només les respostes. O sigui, no és un tema només de com fem les coses, de procés, de mètode, sinó també de molts dels elements que han configurat el per què hem fet les coses així, és a dir, per què vam plantejar les coses així. Però en aquest interregne que tenim entre aquests dos moments és un moment complicat. Abans deia Martí Olivella, el demà passat poden ser 30 anys, jo dic, segurament estaria parlant de les coses van amb un ritme i amb una rapidesa, si avui llegiu l'article del Morsarov al País, veureu que el que està explicant, que ja està en marxa, són que els nous equips tecnològicament més avançats ja són capaços de detectar les emocions que tenim davant de la pantalla. O sigui, no només el me gusta que cliquem, sinó sense dir res, ja sabran que me gusta. Això és espectacular, perquè estem parlant de detecció d'emocions, no d'interacció. O sigui que la nostra reacció emocional en relació al que estem mirant a la pantalla serà detectada per l'equip.
Això té elements que fan fredar, que diríem, que fan por, però elements que tenen una capacitat d'ús positiu també molt importants. És a dir, el canvi tecnològic del que venim, que és el canvi tecnològic fordista, és un canvi tecnològic que tendia a l'homogeneïtzació, a l'estandardització, que pensava en un sistema educatiu de masses. I ara estem situats en un terreny en què la tecnologia ens situa en el terreny de les emocions individuals. Per tant, el gran canvi tecnològic del fordisme el que va fer va ser, d'alguna manera, robotitzar i mecanitzar molts elements que eren molt costosos a l'etapa preindustrial. Però els va estandarditzar. El que vam perdre va ser l'artesania, l'element personal. I vam construir una societat centrada bàsicament en aquesta estandardització i en aquesta homogeneïtat. I ara, la tecnologia està entrant en un terreny que semblava que era difícil fa uns anys que entrés, que és en el terreny de la cura, de l'atenció, de les emocions, dels elements individuals. Això és espectacular, perquè va de cop, va de pet, amb allò que el sistema fordista havíem pensat que els canvis tecnològics no acabarien, que és l'àmbit de l'educació, de la sanitat o dels serveis, en el qual era imprescindible que hi hagués persones fent feina. Resulta que en aquests terrenys també la capacitat de la tecnologia de substituir persones és cada vegada més important. Aquí el que està en perill és la mateixa lògica dels grans contingents que les polítiques socials avui, si mireu sanitat, serveis socials, educació, han construït sistemes burocràtics de producció de masses en aquests terrenys. Això és el que està bàsicament en qüestió i en perill, perquè hi ha mecanismes per poder-ho modificar. Per tant, d'on partim? Partim d'un sistema educatiu, un sistema nacional educatiu de masses, de caràcter públic, entenent com a públic estatal. Això és on estem. Clar, els temes que estan en qüestió és sistema nacional, de masses i públic. I ens queda educatiu. Per tant, tots aquests elements que han configurat aquest element, perquè està en qüestió el nacional, per raons òbvies aquí a Catalunya, però per raons globals, evidentment, està en qüestió la idea de sistema, perquè estem parlant precisament d'elements molt més heterogenis, de com respondre a l'heterogeneïtat. Estem parlant de masses perquè partim d'una hipòtesi d'estandardització i d'homogeneïtzació que tenia una part positiva molt important, que és la democratització de l'accés a l'educació. És a dir, és obvi que aquest és un element clau, diguem-ne, que el sistema educatiu de masses públic estatal ha aconseguit, que és que molta gent que no tenia accés no hagués tingut accés a l'educació, no tingués accés. Però ara anem cap a un àmbit en què el concepte de massa no ens funcionarà, perquè estarem parlant d'una heterogeneïtat que ha vingut per quedar-se, és a dir, els valors clàssics dels que venim són els valors de la igualtat i de la llibertat, l'hem d'incorporar un altre que és potentíssim, que és el de la diversitat. Per tant, aquest ha vingut a formar part del nucli dur dels valors centrals, i a més haurem de començar a pensar, jo crec que afortunadament, des del meu punt de vista, que el públic no s'esgota amb l'institucional ni amb l'estatal, i que podem defensar un sistema públic, que vol dir una capacitat de resposta col·lectiva al problema comú que representa educar. I això ha d'incorporar les institucions, però no forçosament només les institucions. Hem de reivindicar un sistema públic o una manera pública d'educar que entengui l'educació com un bé comú, com un factor, diguem-ne, que ens omple a nosaltres com a comunitat i que necessitem. Clar, venim d'un sistema també, aquest sistema nacional educatiu de masses públic igual a estatal, tenia uns valors i unes idees que eren les idees i els valors de la il·lustració. Hem de descolonitzar aquests valors. Això ens obliga, la paraula seria descolonització. Incorporar, per tant, en els valors, que incorporem aquells que no són propis de la nostra tradició. Entre altres, per exemple, idees molt fortes com la idea de creixement, de progrés, de racionalitat, que tenen una lògica colonial en molts casos. Quan viatges pel món o
quan mires el que passa pel món, te'n dones compte que molts d'aquests idees no estan... És a dir, aneu a mirar la tradició coneguda del buen vivir que en diuen, o del bon viure de les tradicions de les comunitats andines, per exemple. No tenen res a veure amb les nostres tradicions, amb la manera d'entendre el que és col·lectiu, el que és públic, el que és progrés, el que és meu, el que no és meu, el sentit, diguem-ne, generacional. És a dir, l'altre element, partíem d'una visió d'expert, no? Sap, no sap. Aquesta és una mirada clau en el sistema educatiu, no? És a dir, hem configurat, no? És a dir, jo tinc una classe aquí al costat de polítiques que és molt semblant a la que tenia Fray Luis de León a la Universitat de Salamanca. Hi ha una tarima, la gent està en uns bancs, és a dir, tot funciona exactament igual, diguem-ne, no? Perquè es parteix de la hipòtesi que aquesta és l'estructura de classe que respon a una idea de jerarquia, d'expert i no expert, etc. No? És a dir, no sé, recordeu la pel·lícula aquella que es deia La classe, o La Ola, per exemple, com dues pel·lícules per mi centrals, en què al començament de la pel·lícula de La classe es veia la classe, i al final es veia la classe desmuntada, i la Ola, el primer dia que han d'explicar autoritarisme, o no me'n recordo quin és el concepte, el primer que fan és, tenien unes taules organitzades en grups, el primer que fa és tornar a reposar amb el sistema tradicional. És a dir, la idea de jerarquia, de verticalitat, d'homogeneïtat dels alumnes, els que tinc davant són tots iguals, i per mi són indiferents, aquella frase famosa del Garrido Falla, del llibre de dret administratiu, la administración pública de trabajar con eficacia indiferente. Fantàstic, és la síntesi de la burocràcia. La idea que el que és eficaç, el que se't demana és que siguis indiferent i que el valor està en la indiferència. Perquè en el moment que diferencis, estàs generant un precedent de que tractes amb un d'una manera diferent que l'altre i això és discrecional. Per tant, no és un valor a perseguir. Enteneu? És això que la Rosa Díez fa, que es pensa que la igualtat és igual a l'homogeneïtat. I s'equivoca. Un valor és la igualtat i l'altre és la diversitat. Per tant, aquesta idea d'eficàcia indiferent està molt ficada també en l'estructura. No, és que, clar, si et fessin cas a tu amb això seria un precedent. I la persona diu, és que a mi m'agradaria ser un precedent, m'agradaria que em tractessis una mica diferent. No, això és impossible. Això són converses, diguem-ne, d'oficines de tot tipus. La idea de que el sistema educatiu nacional de bla tenia molta relació implícita o explícita amb un sistema productiu que estava ja configurat i determinat. El que diu la Bauman, amb un símil que no m'agrada, el dels míssils intel·ligents, els míssils balístics i els míssils intel·ligents. Bauman diu, veníem d'un món educatiu en el qual construïem míssils balístics. És a dir, construïm un míssil basat en la hipòtesi de la guerra, diguem-ne, de posicions. Per tant, al construir el míssil sapiguem que l'objectiu no es movia. Per tant, diem, ataque usted el Palacio de Invierno. Llavors el míssil sortia, estava programat per anar, però és que el Palacio de Invierno ara es mou. És a dir, anem a fer tornero de tercera. Què se necessita per a un tornero de tercera? Pum, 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 pum. Aquestes són les competències, com tot això que els noms aquests que anem posant, hem de construir aquesta persona perquè anirà a ocupar aquest lloc. Però el lloc on és ara? On és el lloc? Venim d'un món en el qual teníem un treball dependent, continu i permanent, i som ja en un món en què el treball no és dependent, tampoc no m'atreviria que és autònom, perquè això són els autònomos no dependientes, sabeu això, no? Els trades són autònomos, no, autònomos dependientes, els diu, no, autònomos dependientes, és allò d'aquella pensió de Madrid que sempre cito perquè em va agradar molt, que diu, solo se admiten viajeros estables. Un autònomo dependiente. Jo ja entenc el que volia dir la pensió, no? Gent bona, els corredors que venen cada setmana, no? Viajeros estables, no viajeros inestables, no? Un autònomo dependiente, no? No depenent, un treball intermitent, tindrem treball, no tindrem treball, i un treball precari. Si l'altre dia jo vaig rebre, sempre ho explico, vaig rebre el 13è trienni de professor universitari. 13, o sigui, fa 39 anys, o sigui, el setembre d'aquest any 2014 farà 40 anys que soc professor universitari. Clar, les meves 3 filles,
La que té més té 14 mesos cotitzats de seguretat social amb 12 treballs, o sigui, 14 mesos, 12 treballs. Això és la configuració, i l'altra és autònoma dependiente. Però clar, llavors diguem-ne, i l'altra encara està acabant, pobra poleta. Doncs, total que, diguem-ne, aquesta idea de treball, configuràvem el sistema educatiu sobre aquesta idea de treball. Quin és? Ara el sistema econòmic, jo ho dic així perquè em sembla que és la manera de expressar, que jo quan era jove el ric era un fabricant, un industrial que tenia una empresa. Avui el que té una empresa és un pringat. El que és important és el que li deixa els diners en el que té l'empresa. I el sistema econòmic ha après que viu en un món que ja és global. I per tant, per no pagar impostos es tracta de ser global, i per tant no es tracta d'estar situat territorialment. I els diners els guanyes amb deixar diners en els que fan coses, qui siguin. En aquests moments s'està discutint, i no és cap tonteria el que estic dient, s'està discutint el que ens puguin arribar a donar, aquest és el gran problema avui, és la manca de consum, s'està discutint de donar crèdit amb tassa negativa. O sigui que et donaran 100 euros i tu n'hauràs de tornar 95. Això sembla impossible, però està calculat que funciona sobre la base que tu et tinguin permanentment endeutat. Perquè el sistema és un sistema en què necessita una lògica de funcionament en què tu facis coses i obliguis els altres a fer coses, però que els més poderosos estiguin una mica allunyats del que és la dificultat del fer i que treballin sobre el sistema bàsicament de financer i d'endeutament. La producció és una producció distribuïda, per tant hi ha tots els elements que abans comentava l'Ismael de la intermediació, aquí també són claus, és a dir, les universitats, les escoles, les biblioteques són espais d'intermediació, les fàbriques són espais d'intermediació, on els sistemes de les impressores de 3 dimensions cada vegada és més fàcil pensar en termes d'artesania de masses, per tant de capacitat de situar en el terreny de la producció elements de configuració que incloguin la diversitat. De fet, això ja està passant una mica amb una fórmula diferent, és això com alguna vegada que algú ha dit que hem passat del fordisme al tsarisme, que no ve de los zares sinó de Zara. És a dir, que llavors tu vas a Zara, i ho sento dir a les meves filles, i vist una cosa a Zara m'interessa molt, i bueno, ja te la compraràs la setmana que quan cobris. No, és que no hi serà. Les coses només duren una setmana, no duren més, perquè el sistema canvia constantment. No té res a veure amb el sistema fordista de producció homogènia de masses i estable. Per tant, aquest món en el que, no sé quan estic de temps, 2 minuts, aquest món en el que estem és un món, aquesta transició ens genera és a dir, avancem cap a un terreny del demà passat que és d'incertesa, de risc, d'inseguretat, de no estabilitat, i això crec que ens obliga a repensar molt el tema d'educació. Com eduquem? Com construïm, diu Bauman, missils intel·ligents capaços de canviar el rumb a mesura que canvien els objectius. Això és, clar, totalment diferent del que venim nosaltres, hem construït. Jo dic a vegades allò que la societat té problemes a la universitat d'apartaments. Podríem dir, la societat té evidències i problemes i qüestions i a les escoles tenim assignatures i currículums i competències. Com construïm, és a dir, si el món aquest ens està canviant constantment, com mantenim una estructura que no sigui, que no treballi amb la lògica de la rigidesa sobre la qual vam construir, i va ser útil, i va ser eficaç i eficient en el seu moment, i va aconseguir que molta gent hi pogués tenir accés. Com aconseguim fer això? Clar, qui ho està fent millor? El Jordi Collet, en la tesi que ha publicat a l'ICARI, ho explica, no? Ho estan fent millor aquells que tenen més recursos econòmics, més recursos cognitius, que són més capaços d'entendre aquest món i de començar a moure's pels intersticis, per les esquerdes que aquest sistema té, des dels que fan homeschooling, des de la criança compartida, des dels que s'han buscat la vida fent altres mecanismes perquè entenen que no els hi funciona el sistema educatiu tal com està muntat i tenen capacitat i recursos per muntar-se. I el problema que tenim és que aquesta transició tindrà molts problemes d'inequitat i de desigualtat, perquè hi haurà gent que tindrà molta més, les seves motxilles personals estaran molt més preparades, i el seu entorn social i familiar el farà molt més preparat per poder afrontar això, i altra gent tindrà moltes més dificultats. Això és cert, però això és de demà. Ens interessa discutir l'avui i el demà, és evident, però sapiguem què és el de demà passat, per no imaginar-nos que l'únic que hem de fer és ser reactius i defensius defensant el que tenim avui quan no serveix per demà passat. Aquest és el problema.
No podem, diguem-ne, defensar el que tenim avui per raons estrictament d'igualtat i d'equitat si sabem que això té data de caducitat. Hem de ser capaços de començar a provar coses diferents. Jo estic ara en una xarxa, diguem-ne, d'aquestes d'internet, en la qual estem parlant de la universitat cooperativa, de com pensar en uns termes d'universitat cooperativa. És possible construir cooperatives universitàries sobre la base de l'agregació de professors que es posin d'acord i que treballin també. És a dir, de fet, l'origen de la universitat, ho deia abans l'Ismael, va ser que uns alumnes amb diners contractaven experts per aprendre coses. O sigui, la demanda era una demanda que venia dels propis alumnes. O sigui, l'educació no es basava en que algú havia pensat què calia que ensenyessis, sinó que algú que necessitava saber coses anava a aquells, agregava i recolzava aquells que en sabien per extreure'n aquesta informació. Això podem pensar que és una fórmula, és a dir, perquè sabem, no? Hi ha el Mariano Fernández d'Anguita té una cosa publicada al Centre d'Estudis Jordi Pujol força interessant sobre això, no? I està obert, no? El que diu, no, és que hem construït una mica el que el Guata diu l'escola del dolor, no? Abans anar a l'escola era tenir la finestra al món. Ara anar a l'escola és tancar totes les finestres i entrar en un lloc en què no hi ha finestra, que no hi ha llum, que no es veu el que passa fora. Quan hi ha molta informació fora, nosaltres no hem de transmetre informació, hem de construir coneixement, ajudar a construir coneixement amb aquesta informació, perquè la transmissió de la informació és bastant absurd quan aquesta informació ja existeix. És a dir, aquí em donen, jo ho he explicat alguna vegada, aquí a la universitat em donen un software per saber si els meus alumnes han copiat o no han copiat, perquè passo aquest treball pel software i tal, i em diu els jocs que han copiat de Google, del Rincón del Vago, de la Patata Brava, doncs sí, molt bé. Jo ja els puc enganxar i els hi puc suspendre l'examen. Ara, si només em copien a mi, és un 10. Si es limiten a dir el que jo he dit a classe i m'ho vomiten el dia de l'examen, és un 10 perquè només m'han copiat a mi. La universitat el que està fent és protegir-me, ja ho entenc, està protegint el meu lloc de treball. Però clar, és una mirada tan curta sobre el que implica, perquè llavors, clar, la lògica és una lògica de dependència d'aquell centre emissor. Ara, és molt difícil, i és veritat, fer-ho d'una altra manera amb l'estructura física que tenim a classe, també és veritat. És a dir, jo necessitaria, per fer-ho des del meu punt de vista, per experimentar, per innovar, necessitaria que em donés, per exemple, un matí sencer d'un dia de la setmana, i jo pogués fer amb els alumnes, en tinc 120, per tant no és fàcil, pogués organitzar-ho de la manera que volgués. Quan alguna vegada li he proposat m'han dit que el que jo vull és només venir un dia a classe, a la setmana. Si ho entenem des del punt de vista burocràtic i tal, doncs aquesta és la resposta. Quan en realitat tothom sap que m'importarà molta més feina fer-ho d'una altra manera que no repetir el que fa 40 anys potser que hi ha après i que m'és molt fàcil anar repetint. Bueno, acabo. Jo crec que hem de trobar maneres, diguem-ne, ja s'ha dit aquests dies, jo no he pogut estar-hi, però només amb l'estona que he estat aquest matí, el que he anat seguint en els resums que feia l'Ismael en el seu blog m'ha anat molt bé, doncs hi ha una gran coincidència, no? És a dir, com logrem canviar aquest procés, sobretot generar, és a dir, ara sí que parlo de l'avui i del demà, com protegim i com generem espais en els que puguem provar coses, no? I com podem pactar amb les institucions que això sigui factible, perquè clar, seguim estant en un sistema nacional, públic, educatiu de masses. Com logrem que les experiències dels encants o de moltes altres escoles creixin, i com es connectin i com podem demostrar que això és viable i que és factible, perquè d'experiències d'aquest tipus n'hi ha moltíssimes. Abans l'Agnès parlava de la seva experiència personal, amb això acabo. Jo quan haig d'explicar la meva experiència personal educativa sempre parlo molt més de l'escoltisme que dels escolapis de Sant Antoni quan vaig anar. Per mi va ser molt més important l'agrupament Escolta Sant Antoni Bat, que vaig anar-hi, diguem-ne, durant 6 o 7 anys, que no pas els 10 o 11 anys que vaig estar, diguem-ne, des de la senyoreta Brígida de 5 anys fins a l'Octavi Follat, que vaig tenir de filosofia al Preu, doncs em vaig enganxar tota l'educació allà. Per mi va ser molt més important, diguem-ne. Recordo, evidentment, professors, perquè recordes moments, i l'Octavi, per exemple, va ser molt important en aquell moment, etc. Doncs va ser molt important per mi això, però
I si ara amb l'experiència que estem fent amb la Fundació Bofill, que és Ordit, que és una experiència amb joves amb potencial, diguem-ne, de transformació, de canvi, etc., els posem junts durant una setmana i els fem viatjar per Catalunya veient coses i tal, els xavals aquests tornen, són xavals vull dir, de 25 a 35 anys, tornen transformats, els ha canviat la vida, i és una setmana en què han estat viatjant junts, aprenent junts entre ells, veient experiències, i això on està valorat, a quin lloc ho acreditem, a quin lloc podran presentar el certificat que han fet a l'Ordit, per què els hi valdrà això? No hauríem de pensar realment en experiències educatives, que no és un problema de diners ni de recursos. No és que valguin més diners, és que és pensar d'una altra manera. I això li podem donar espai, podem fer que aquestes experiències vagin agafant gruix i que vagin preparant-nos per aquest demà passat, que és irreversible. Aquestes són les idees. Moltes gràcies. Només 10 minutets, perquè després podem tenir encara un quart d'hora perquè tothom pugui comentar. Ahir va haver-hi un comentari de la Carme Oriol del Maragall que em va semblar molt interessant i volia preguntar-vos-ho. Ahir es va parlar en diferents moments de la dimensió ideològica, de sentit, de model, de la finalitat, del per a què innovem. I us volia preguntar si creieu que hi ha innovació de dretes, innovació d'esquerres, i si creieu que hi són, si s'han d'explicitar o no s'han d'explicitar. Jo sí que tinc una conclusió. Jo no ho conec, aquesta institució, però jo crec que és una institució innovadora des d'un cert punt de vista i que per mi és una innovació de dretes, que és el SEC, el Sant Estanislau de Cosca. És a dir, de fa molts anys fan un anunci, tenen un col·legi no sé on, em sembla que per la Garriga o per no sé on, que et prometen que si tu els hi portes el nen amb 0 anys te'l tornen frequent flyer en targeta Iberia Plus Oro. Si tu els hi dones al nen als 0 anys i te'l tornen autoejecutivo, ja disposat a parlar, perquè es parla anglès des dels 0 anys, hi ha ordinadors des dels 0 anys, o sigui, aquesta gent està preparant, està donant motxilles especials a gent que sigui capaç, diguem-ne, de fer aquests salts i els faci molt més ràpidament, però estan intentant construir míssils intel·ligents sobre la base de posar-hi molts recursos i a més de situar el terreny en un terreny d'experts. I els pares deixen de preocupar-se d'això, confien en que algú els hi tornarà, aquesta persona ja disposada a fer. Els valors és a dir, el que estan construint des del meu punt de vista, per això em dic de dreta, són freeriders, o sigui, persones que volen passar de tot el que tenen al costat, abans l'Agnès ho deia, i arribar a on vulguin arribar, perquè entenen que la competència és l'element central. Nosaltres estem una innovació d'esquerres, que dintre de les dificultats que això té sempre avui dia, seria construir innovació sobre la base del compartir, de construcció col·lectiva d'innovació. És a dir, com logrem una ecologia social de la innovació, no els herois innovadors. Aquesta per mi és la gran diferència, Construïm gent, que són els que trenquen, els que hem contactat un crac, vindrà i això serà l'hòstia, O com construïm un entorn que faci que això perduri en el temps i que sigui capaç d'aprendre dels errors, gran tema, i construir sobre els errors, d'una manera ecològica, en el sentit d'ecologia social. Per mi són dos elements molt diferents. Jo per afegir una mica, jo veig la innovació al final d'una cadena que comença amb la recerca. Llavors crec que la recerca és més o menys neutral, és a dir, és descobrir què està passant, crear un coneixement, i més o menys perquè crec que ningú, en el mètode que fa servir per la recerca és neutral del tot, però vaig a dir que és més o menys neutral. Aquí ve la tecnologia, que és crear eines fruit del que hem descobert amb aquesta recerca, de com funciona el món de recerca, després tenim la tecnologia, que són eines per posar en marxa això, i la innovació ve com apliquem aquestes eines o com les fem servir. Jo crec que en el fet d'aplicar és molt difícil abstraure's de la ideologia, és a dir, crec que és extremadament difícil, per no dir impossible. Llavors, hi ha una vinyeta que ara t'agradaria molt a trobar-la perquè és molt interessant, hi ha uns nens, ho l'heu vist, hi ha uns nens mirant un partit de futbol, hi ha una tanca, hi ha 3 nens que són com els Dalton, hi ha un que és molt alt, hi ha un que és mitjà i un que és molt baix. És que algú feu que sí. Llavors, la pregunta és, la igualtat què és? Llavors, doncs, hi ha tres caixons. Hi ha 3 caixons amb els quals poden pujar. Llavors, una opció és que els nens pugen, donen un caixó a cadascú, llavors
clar, queden més alts, el que és més alt i veu perfecte per sobre la tanca, el que és mitjà i veu més o menys així, veus només el caps dels jugadors, i el que és més baixet, doncs, tot i que estàs a prop que això i hi ha igualtat per tothom, queda per sobre, no? I una altra tecnologia, una altra innovació que es fa amb aquests caixons, que és donar diferents caixons en funció de l'alçada dels nens. En el més alt no n'hi donen cap, i bo i així encara queda cap per sobre, i en el mitjà se n'hi dona un, i més o menys el que dèiem abans, no li veu, i el que és més petit li donen dos caixons, amb el qual realment acaba veient el partit. I hi ha una última innovació que és tirar a terra la tanca, i tots tres s'asseuen al caixó. Crec que aquesta aplicació, és a dir, la recerca de dir tenim un problema, l'aproximació pot ser més o menys neutral, ara, el repartir els calaixos, que és la innovació, crec que claríssimament té marcat d'ideologia, crec. Una proposta de cas. En alguns moments durant aquests 2 dies, després abans també el Jordi Vell i el Martí Lovell ho comentaven, no? El tema d'arrencar processos d'innovació, com s'arrenca, com es comença, com s'engega. Ahir Quim deia com construir escoles intel·ligents, avui deu sortir el tema del rol del conflicte, no? Us volia proposar que arribéssiu com a director i cap d'estudis, repartiu-vos-ho com vulgueu, a una escola i us proposen quines 3 primeres coses faríeu en una escola per intentar engegar un procés d'escola innovadora. Ho pot dir en veu alta que tots m'heu llegit els llavis? Jo, si voleu us explico una cosa que vaig fer amb una assignatura nova, no sé si després es pot extrapolar, és a dir, no es pot extrapolar perquè diré que porto moltes assignatures, 2 d'elles una introducció al dret, en 5 anys no tinc ni idea de què fem aquesta assignatura, llavors he fet el de sempre, i amb aquesta assignatura nova vaig fer el que us explicaré, que no és teòric, és pràctic i us explico com he anat fent, intento que fem en un minut. Assignatura nova d'una assignatura, d'un màster supernou, d'un tema supernou, que és administració electrònica. És a dir, una cosa que pràcticament no hi ha res escrit, hi havia una cosa escrita que entre uns companys i jo vam escriure, però em semblava que és un tema supercanviant, el que és l'administració electrònica avui no ho és demà i no és demà passat. Era de màster, era gent adulta, que en sabien molt, i l'administració electrònica són pràcticament 3 coses: tecnologia, dret i administració pública. Tenia estudiants, cadascun d'ells d'aquests àmbits, molt experts. Jo soc economista, per tant no en sé ni de tecnologia, ni de dret, ni d'administració pública, no? Llavors dius, mai l'has ensenyat d'aquests tios fonaments tecnològics de l'administració electrònica. Gent que en saben molt més del seu negociat que del meu. Lubriquem. Llavors el que vaig fer va ser així, vaig posar una aula, vaig posar uns materials amb uns conceptes bàsics que jo creia que no és que els haguessin de saber, sinó que era la pedra roseta amb la qual tots parlem el mateix idioma, és a dir, un senyor de dret parla molt diferent d'un tecnòleg, d'un informàtic, evidentment, i més d'un funcionari. Llavors vam dir, mira, el que jo vaig posar va ser pedra roseta, uns materials perquè tots entenguéssim el que havíem de parlar, que se'ls podien llegir o no, m'era igual que llegissin els materials, la pregunta anaven pels materials. I 2, com que jo no en sé tant com el funcionari d'administració, jo no en sé tant de dret com el que és advocat, no en sé tant de tecnologia com l'informàtic, faré que comparteixin ells. I el que jo feia era posar preguntes. Tenia un problema. El problema és aquest, és com aquesta llei la presentem a la vida real, aquesta nova llei d'administració electrònica, o aquesta llei de signatura electrònica, o aquesta llei d'interoperabilitat, o aquesta llei de no sé què, o tenim aquest problema de lideratge, i jo posava preguntes, deia el vademecum, que deia la pedra roseta, és on tots ens entenem, què vol dir interoperabilitat? Vol dir això, no vol dir una altra cosa, vol dir això, o com a mínim, acceptem que interoperabilitat vol dir això, i això es diu interoperabilitat, no? I posàvem preguntes, i la idea, amb els exercicis que posava, després entro en això, era que sortís el que sabien cadascun d'ells, molt més ric, en qualsevol cas molt més ric que hagués pogut aportar al cas de cadascun d'ells. La mateixa pregunta es responia diferent de cadascun dels 3 àmbits, sobretot perquè la seva pròpia experiència, la seva aproximació era... I com preguntava? Doncs de forma incremental, com que és una assignatura que porta durant 6 o 7 anys ja, el primer dia vaig muntar, doncs, feu el típic assaig, jo faig la pregunta i tu me la respons, però feu un resum i el compartim en el fòrum. I fem un PowerPoint i el compartim al fòrum. Jo em cascava les 2.000 paraules que feien cadascun d'ells. Era inhumà que ells llegissin les 2.000 paraules de cadascun d'ells, però sí que podia ser interessant que ells compartissin aquest PowerPoint i en una replegada veien els 20, 30, 40 PowerPoints que hi havia. A partir d'aquí em dic, home, fem un més elaborat. Jo havia llegit coses molt interessants en els seus assajos que fem una wiki. I mantenim-lo davant, és incremental. Llavors la idea era, fem un debat sobre el que hem vist en els PowerPoints. Compartim el PowerPoint i llavors fèiem un debat de què havia entès cadascun al PowerPoint, on molts cops sortia el que ells havien dit a l'assaig. Ells que ho enganxaven, jo ho sabia, els seus companys no, això era igual. La idea era que compartissin més contingut. I l'últim era, home, ja que per separat sembla que us entengueu, és a dir, un cop parleu, anem a treballar-ho junts. Llavors era,
el mateix exercici que hem estat fent ara fem-ho amb una wiki, però la resposta és conjunta i ho feu cada tots. A més, jo vigilaré el que feu a la pàgina de discussió de la wiki. Això extrapolat a un centre? No tinc ni idea, dic que en dret, no sé fer-ho, no? Però la idea, i per això dic que el que jo explicava abans en el PowerPoint no era teoria, sinó era pràctica, jo vaig intentar que tinguessin un espai per trobar-se gent molt diferent, friquis del dret, friquis de la tecnologia i friquis de l'administració, amb una persona que en sabia una mica de tot, però no sabia tot de res, que era jo. Llavors jo era capaç, amb aquest coneixement que tenia de cada una de les coses, capaç, crec, de posar una plataforma on ells es trobessin, de que poguessin fer aquesta xarxa de 30-40 persones en funció de l'any, lubricar aquesta xarxa amb preguntes i amb aquest, que dèiem abans, la Pademe, com la Pedra Roseta, o a vegades amb altres eines, al final hi ha hagut un Twitter on ells podien lubricar també, Al final hi havia un Twitter dintre de l'aula on ells podien proposar materials nous. I sobretot que aprenguessin a aprendre. M'era igual que aprenguessin si la l'OPD va del dret o al revés, o m'era igual. L'important era que s'entenguessin entre ells perquè eren una gent que ells havien de treballar quan acabessin el màster i els contractaven si no ho volíem allò, i que poguessin trobar punts de treball en comú, que poguessin elaborar punts de vista diferents i que poguessin estar junts. Això és el que jo he fet, no sé si ho faria el mateix amb Unies o no, no ho sé. Sí, jo el que respondria a aquesta pregunta, que és molt complicada, és segurament pensar en termes, una mica el que ara deia l'Ismael dit d'una altra manera, en termes més inductius que deductius, no? És a dir, en termes més de ser capaços de trobar, no? Respostes des de la pròpia capacitat de la gent i de la pròpia capacitat col·lectiva de trobar resposta a com innovar en un centre educatiu, no? És a dir, jo crec que la meva impressió, sense conèixer-ho a fons, tinc la impressió que l'escola i l'educació infantil és el lloc on hauríem de mirar, des del meu punt de vista. Molt més que secundària i universitat per descomptat. Segurament, i en l'àmbit del lleure educatiu. L'educació infantil i el lleure educatiu sembla que serien dos terrenys en els quals hauríem de mirar molt. Segurament també l'educació d'adults més aviat d'un cert nivell, els màsters, per exemple. És a dir, per exemple, no és cap casualitat que IESE, SADE, la Kennedy School of Government de Harvard, etc., que treballen des de fa molts anys amb educació d'adults d'un cert nivell, treballin sempre en metodologia de cas. Perquè saben perfectament que és molt difícil que persones d'un cert nivell arribin allà i s'empapin una classe d'un tio que ja d'entrada els diu que ells no saben i ell sí que sap. I dic, tu de què vas? Jo porto 20 anys d'aquí de no sé què, no sé quantos. Com es resol aquest dilema? Com pots ensenyar a aquells que venen ensenyats, en molts casos? Sobre la base de generar uns espais, que són els casos, en els quals tothom pot aportar i es construeix de manera compartida el coneixement. Per tant, jo diria que hi ha tres espais. L'autoaprenentatge, l'aprenentatge compartit i les píndoles d'expert que són necessàries en certs moments. Com combinar aquests tres aspectes? Processos d'autoaprenentatge, processos de construcció compartida de coneixement i moments en què cal les aportacions d'aquell que realment acumula un coneixement que els altres no tenen. És possible combinar aquests tres aspectes? Jo crec que això seria l'objectiu. I si es pot fer, com abans deia l'Agnès en el cas de Bellvitge, incorporant-hi també l'entorn, jo crec que és central, i per això des d'aquest punt de vista seria molt important baixar en l'àmbit de la, i això és una cosa que aquí alguns ja saben, que és una mica la nostra neura, baixant a l'àmbit del territori, de la localització, és a dir, treballar molt més amb experiències educatives, com ho diuen els anglesos ara, embedded, incrustades, l'educació incrustada al territori. És a dir, per tant, que el territori s'incrusti en l'educació, l'educació s'incrusti en el territori. Això en dèiem abans, educació i entorn, escola comunitat, projectes educatius de ciutat, és igual. Però aquesta idea una mica central. Llavors jo crec que, és a dir, la responsabilitat de la innovació no és només de l'heroi que arriba allà i que és el nou director del centre i ara veureu com ho fem. És a dir, aquella pel·lícula que per mi encara és bàsica de l'Hoy empieza todo. És a dir, la capacitat d'entendre que l'escola, aquella escola, els problemes que té no són de l'escola, són de l'entorn, i sense l'entorn no es podrà resoldre el problema de l'escola. Veig el Pepe Corba i el Jesús, que em sembla que us fitxaran com a directors de centres d'allà a la seva zona, per tant, molt bé. Última cosa, 30 segons, abans de passar a les preguntes.
al llarg d'aquests 2 dies han sortit metàfores que intentaven explicar la innovació. Crec que hi ha hagut alguna de molt interessant. M'he per preguntar-vos l'última cosa, això, 10 segons de resposta. Si us haguéssiu de quedar amb una metàfora, quina metàfora creieu que ens podríeu emportar de què vol dir la innovació? Una imatge. Jo diria que hi ha aquella... És una cosa que també he dit abans, Ismael, amb el tema de la paret. Hi ha aquella famosa cosa de com aconseguir, que són 9 boles, que tu has de fer amb una sola traç, has d'unir-les, i no hi ha manera que les uneixis si no surts. Recordeu d'una... És una imatge molt típica que has de sortir per poder tornar, per poder fer-ho, i molta gent se queda encallada perquè només està situada. Aquest sortir, jo diria que això és, és a dir, aquesta capacitat de sortir, i per tant de fer l'esforç de no fer el que la sempre. Jo crec que em quedo amb la de fer-se preguntes i no donar respostes. Molt bé, s'han sortit molt bé tots dos. Tenim encara 5-10 minutets, preguntes, comentaris, reflexions. Allà n'hi ha una. El Ramon, ha aparegut moltes. 1, 2, 3. Sí? Primer una observació. Si s'aplica... Sí, les fem juntes, sí. Perdó. Endavant. Si s'aplica aquesta tecnologia que detecta emocions, no el que està mirant la tele, sinó el que passa a classe, tindrem sorpreses agradables, o desagradables. Però seria interessant també com un moment de fer clic, potser, no? Perquè abans hi havia una pregunta del Jordi que li feia al Joan Badia sobre en aquest estudi que ha fet l'OCDE, sobre en quin moment es produeix un clic o com afavorir clics, i el Joan honradament deia, bueno, no hem trobat, no hem vist la manera, no sabia exactament com es produeix aquest clic. Llavors, bé, a mi el que em preocuparia seria per què l'escola que deriva de il·lustració, que és una escola tradicional, que no està donant respostes, ja no al futur ni al demà passat, sinó a l'avui potser, per què té tanta parròquia? Per què no peta? Per què punyeta no peta? No sé, dic jo, no? I per què l'escola que intenta justament adaptar processos i ajustar perquè qui surti d'allà, visqui en el món, amb el que estem vivint, encara s'ha de justificar contínuament, no? Aquesta és una qüestió que a mi em preocupa molt, no? Per tant, quina estratègia de mercat ens falla? Què fem malament? Com produïm el clic a la societat? O és impossible també, o no ho sabem, com deia el Joan. I després el Joan. Hola, el meu mestre d'innovació és el Tortell Poltrona. És capaç de fer una cosa que jo soc incapaç de fer davant dels nanos. I ells ho veuen, no? I em sembla que és un exemple claríssim del que és la innovació decidida. Perfecte. Hi havia... Tu també havies demanat la teva, el Joan, i amb això tanquem, agrupem i amb això tancaríem. D'acord, a mi em preocupava una mica el que parlàveu de l'expertesa en xarxa, o a veure com ho veieu vosaltres, de que si la gent que més té cada vegada accedeix més a les xarxes i per tant té més eines i se'n sortirà més, com el meu debat és la formació d'adults, òbviament la gent que queda fora del sistema i tornar-los a entrar, com fer que aquestes xarxes treballin també com grups interactius, perquè en realitat les xarxes no és que ells no puguin accedir, els meus alumnes tenen WhatsApp, Facebook, Twitter, de tot, però s'ho han passat tot, es pensen que l'important i el màxim ara, que ja és alguna cosa, ja han passat aquí, és el rincón del vago, i tot el que surt allà és una teoria complexa, ben estructurada, no sé què, perquè no hi havien arribat mai ni aquí, no? Aleshores, com protegim que les xarxes siguin guetos? Ja que estem parlant ara de les xarxes de coneixement. Com fem que els grups en xarxa siguin interactius i on també ens parlem tots entre tots? Perquè és que si no, ja sé que és un debat molt llunyà, que dèieu aquí, però no estic d'acord. És molt preocupant i això va tan ràpid que a mi em preocupa molt això. Vull dir que és un dels temes que no estan en una alfabetització digital, perquè ja la tenen, la bàsica, no? Ja no hi ha esquerda digital, però hi ha una hiperignorància digital, perquè no hi ha pensament crític cap a la xarxa. Vale, gràcies. Perfecte, merci.
Bon dia, Joan, bon dia. Jo em quedo, bueno, us agraeixo molt les dues intervencions i les preguntes d'en Jordi Collet, que em sembla que ens han anat molt bé a tots per refrescar moltes coses, però jo em quedo amb una pregunta que ha fet en Joan Subirats, que és com eduquem per la incertesa. I en aquesta pregunta i en tot el que heu dit, hi ha una qüestió que a mi em sembla que no heu parlat, que és què fem amb els valors. Perquè potser podríem pensar que els valors sí, que són permanents i estables, o no. Perfecte, doncs si us sembla 3 minuts per cadascun per respondre-ho el que pugueu, us vingui de gust, les 4 preguntes són molt interessants i amb això tanquem. Bé, sobre la pregunta de per què el model no peta, jo m'ho pregunto del futbol. Però, llavors, conyes a part, ja crec que hi ha dues visions. Una és la conspiranoica, jo no hi crec molt, de que hi ha uns dolents que controlen perquè això no canvia. Segur que n'hi ha, però jo crec que són mínims. Jo prefereixo pensar que tot el món és bueno i que és molt aviat. Jo sempre dic el mateix exemple. El gran pensador, o un dels grans pensadors de la revolució industrial és el Joel Mokyr, que encara està viu. I la revolució industrial va començar fa 300 anys. Llavors, home, demanar a tothom institucions mil·lenàries o centenàries que canviïn d'avui per demà és molt xungo. Sobretot quan alguns tenim la sort que ens paguen per pensar, però hi ha una gran majoria de gent que no li paguen per ser crític. Ho dic ara sense cap tipus d'enrotllament, li paguen per pensar, per qüestionar-ho tot, però al meu pare no li pagaven per això, no? Llavors, home, clar, aquí som uns privilegiats que ens paguen, més o menys, per ser crític i pensar. Sé que no és una resposta satisfactòria, però crec que sí que és un dels motius pels quals no. És molt aviat i ens falta aquest esperit crític de repensar les coses. Esperit crític. Hi ha una hipòtesi d'un senyor de mitjans del segle XX, que és la hipòtesi del knowledge gap. I el que ve a dir, hosti, si hi ha biblioteques perquè hi ha gent que en la mateixa biblioteca fa millor els deures, hi ha gent que en la mateixa biblioteca queda amb el camell per traficar, no? O perquè hi ha gent que amb els mateixos diaris es queda a la banda del futbol, o hi ha gent que fa millor política. Perquè hi ha gent que amb la xarxa, en el fons crec que és el mateix. Jo crec que estem donant-li a la xarxa atribucions que no són. És a dir, és una eina i el problema ve de darrere, no? Ve de quina educació donem de base, quina desigualtat de base. D'una manera, crec que el problema de la desigualtat no és en l'ús desigual de la xarxa, sinó que això ve de casa. Jo sempre dic que la xarxa multiplica i no suma. I llavors, si de casa ja venim desiguals, doncs el que fa la xarxa de fet és augmentar-ho. I això tenim, ara ja comencem a tenir evidències. Veiem que biblioteques, segons quins barris de Nova York o de Boston, inclús empitjoren el personal, perquè els nens que no fan els mateixos laptops o els U1 en segons quins llocs han empitjorat l'eficiència dels nanos perquè juguen més, en canvi d'altres fan millors deures i per tant la bretxa s'obre i passa el mateix amb qualsevol altra cosa. Llavors, més enllà d'intentar fer competència digital i després, com ho dic ràpid això, crec que la competència digital no ha estat tant pels nanos, no diré que no he dit això, però crec que no ha estat sinó perquè els professors puguin fer estratègies millors perquè els nanos redueixin la desigualtat i a partir d'aquí fer competències digitals pels nanos perquè un cop s'ha reduït aquesta desigualtat puguin fer coses millors. Si la competència digital és perquè els nanos facin coses i ja està, els bons ho faran millor i els dolents ho faran pitjor, jo crec que la competència digital ha d'anar sobretot a formació de formadors. I per mi és el gran secret ara del tema d'educació i TIC i per mi és la gran decepció, gran vol dir immensa, infinita decepció amb els projectes d'1x1. S'ha dirigit, per exemple d'aquí, s'ha dirigit als nanos i s'ha oblidat completament en els formadors, amb la qual hem multiplicat la porqueria que ja teníem. Ho dic clar i català, Si hi ha un model que més o menys m'agrada és el d'Uruguai, perquè és l'únic que va començar amb el capellà del poble i amb el profe del poble a veure com ho feia. I a partir d'aquí la solució es va dir 1x1. Llavors, jo crec que l'única manera és anar a formació de formadors i de competència i al final sí, estic repetint el mateix tot el rato. Valors. Ho veig complicat. Jo crec que va molt lligat a el que deia fa un moment, és a dir, els valors són els que tens a casa. És igual, és el mateix, crec que el tema dels valors i l'equitat és el mateix. És el mateix problema. Crec que la tecnologia en el seu disseny pot utilitzar-se d'una manera o d'una altra i és en l'aplicació la que multiplica en un sentit o un altre. Llavors crec que la tecnologia aquesta, quins valors transmetrà? Jo crec que és una pregunta errònia i és on estem aplicant aquesta tecnologia, quins valors, quin substrat hi havia i ojo amb les mesures d'acompanyament que farem perquè puguem com a mínim convertir el menys en un més i quan multipliquem no estiguem cagant-la més. Sobre el tema del clic, no?
clar, hi ha aquest autor Ulrich Beck, que parla de la societat del risc i tal, té una frase que a mi m'agrada, que es diu, que és molt típica dels moments d'interregne, que és aquesta idea dels conceptes zombi, no? O sigui, moltes vegades tenim morts vivents, no? És a dir, nosaltres, i tenen la seva pròpia lògica i fan moltes destrosses, no? Per tant, continuem tenint vull dir, tots, no? Per molt que jo tingui evidències a casa meva de que una de les meves filles, la feina que fa d'editora de vídeo, no l'ha fet malgrat la seva formació en comunicació visual aquí, aquesta casa, l'autònoma, o sigui, malgrat això, l'ha aconseguit gràcies a tot allò que jo i la meva companya li dèiem que no fes, que és estar a la xarxa tot el dia, doncs per això ha aconseguit fer d'editora de vídeo i la van fitxar sense acabar la carrera i no tenia cap interès en acabar la carrera perquè veia que no li servia, perquè al final han aconseguit que l'acabés, malgrat tot, perquè hi ha aquesta idea de que l'acreditació, el fet que tu tinguis una cosa a ensenyar, que has acabat, això, doncs, i és veritat que les estadístiques ens diuen que les persones que tenen acreditació de nivell superior estan menys en atur que els que no la tenen. Tot i que en molts casos, i això és en el món de les meves filles també es veu molt, moltes companyes seves hagin d'amagar per aconseguir feines que tenen la titulació que tenen, que hagin de no dir-ho, perquè si no, no seran contractades. Per tant, realment és un món contradictori, no? És a dir, que al mateix temps el sistema s'aguanta perquè segueix sent el sistema d'acreditació, és en molts casos allò que et permet construir un salvavides d'aquests, aquell pneumàtic d'abans, que et permet que sense saber, tot i sent un míssil balístic, facis veure que ets intel·ligent, no? Que per tant vas cap allà on et havien marcat, però com que en saps una mica més, doncs ets capaç de... i sempre pots ensenyar. I això té un nivell de resiliència alt. Per tant, tardarà. Per tant, com fer això? Veient que hi ha molta gent que se'n surt i que és capaç de construir les seves motxilles personals d'una altra manera. I que aquesta gent també se'n surten. Jo crec que això és un tema també que està aquí sobre la taula. Amb el tema de les xarxes i de l'expertesa, jo crec que és un tema també de transició, no? És a dir, jo crec que en aquests moments, en molts casos s'ha vist que no és un procés continu això, sinó que es produeixen salts, és a dir, a Àfrica, que la presència, diguem-ne, de la xarxa és molt infreqüent, però en canvi s'ha traslladat, hi ha molts telèfons, diguem-ne, mòbils. Amb els mòbils han aconseguit fer processos d'innovació espectaculars que no eren imaginables, diguem-ne, abans d'això, i són, diguem-ne, atreçats des del punt de vista tecnològic, però han fet salts espectaculars, aprofitant, és a dir, com podem, diguem-ne, i a mi no se m'acudeix cap altre mecanisme que és a través de la idea de la incrustació en el territori, com treballar molt més en l'àmbit del territori, veient que, en el fons, el problema no és un problema només educatiu, és un problema, diguem-ne, laboral, de consum, de formes de fer, de menjar, de tenir hàbits de salut, és a dir, no ens encaparrem en imaginar que l'escola és el lloc que la gent es forma. És a dir, aquesta idea de... És a dir, l'escola ha de ser un lloc més en els quals la gent entra i surt, i per tant que hi ha molts més espais en els quals hem d'aconseguir, diguem-ne, aliances en aquest procés per evitar que el procés tecnològic el veiem només implicat en el que és la part de l'escola. La tecnologia està tot arreu, diguem-ne, i per tant com treballem en aquest àmbit molt més ampli, no ho sé. Jo crec que aquest és un element central, I una mica amb el mateix dels valors, Hi ha una idea, diguem-ne, del canvi en l'educació que pot servir molt, o sigui, per mi aquesta idea que abans deia de SEC, Sant Estanislau de Kostka i ecologia social, d'alguna manera ja indica que hi ha un factor de valors. És a dir, si nosaltres som capaços de construir un imaginari que ja l'havíem construït en el seu moment, que va fer que moltes escoles com els del CEPEC, per exemple, decidissin moltes d'elles entrar en l'àmbit públic, quan tenien un bagatge i un patrimoni que continua sent molt vàlid avui. Per què no podem imaginar que hem de fer un imaginari de lo públic, de lo col·lectiu, de lo comú,
que ens permeti recuperar uns valors d'idea de comunitat, d'educació com a bé comú. I no confondre aquest bé comú amb un bé institucional, estatal, de no sé qui, no? I això molt vinculat, és a dir, la idea de bé comú té una base central que és un recurs, una comunitat assumeix com a bé comú i que és capaç de crear unes regles de govern d'aquest bé comú. El Premi Nobel d'Economia, Elinor Ostrom, li van donar el Premi Nobel perquè va ser capaç de demostrar que els béns comuns no acabaven tots en tragèdia, perquè des de l'esperit neoclàssic, de l'economia neoclàssica i neoliberal, es diu que tot allò que és un bé comú acaba sempre en tragèdia perquè la gent té tendència a abusar del bé comú. És a dir, l'exemple clàssic és aquell prat, diguem-ne, imagineu-vos a qualsevol poble del Pirineu on va la gent a portar els seus ramats de bens, i com que és un terrenys comunals, l'incentiu dels pastors, diu l'economia de l'homo economicus, seria posar-hi més bens perquè com que el terreny no és de ningú, els costos no els assumeix aquell pastor i en canvi els beneficis de posar-hi més bens sí que els té ell. Per tant, els altres pastors veuran que aquell ha posat més bens, posarien més bens i al final, quan anirien a pasturar en els llocs que no hi hauria herba perquè l'herba necessita un cert temps per poder-se. Hi hauria una sobreexplotació del recurs comú. Això ho podeu aplicar a l'aqüífer del Llobregat, per la salinització, a qualsevol lloc. Ostrom demostra, amb milers d'exemples de tot el món, que durant segles les comunitats han sigut capaces de governar els béns comuns i de mantenir-los de manera sostenible en el temps i fer-los resilients. A través d'unes regles de joc, no a través de que esto es de todos, no és de todos, és de la comunitat. I per ser de la comunitat has de ser de la comunitat i has de treballar amb la comunitat i has de fer... Enteneu què vull dir? Hi ha una lògica de no entendre el comú com el col·lectiu indiferentment de tots, sinó com alguna cosa que forma part de la comunitat. I això requereix incrustar l'educació en un àmbit determinat, en un espai determinat. I aconseguir aquesta lògica de... És a dir, en el fons, quan parlàvem de les universitats cooperatives, és una cosa que ens permetria també, per exemple, fer que a l'hora de defensar la universitat pública, si hi hagués una lògica en la qual tots forméssim part d'aquesta comunitat que defensa la universitat pública com a tal, a mi se'm permetés dir-li del meu costat que no està fent bé les coses bé. Perquè per defensar aquella universitat tots hem de fer la feina que hem de fer. I ara no m'hi veig tan en cor perquè sé que la culpa la té el Mas-Colell i el rector i la Generalitat i el neoliberalisme i el Rajoy i la Merkel, no? I per tant no li dic res del meu costat perquè en el fons, bueno, sí, clar, però bueno, sí, és veritat que si tot funcionés com abans, no què vull dir? I això és un problema perquè no podem defensar el col·lectiu si no hi estem d'alguna manera tots implicats en aquest govern del col·lectiu. I això són valors, en el fons, no? Són valors molt importants, no? Que tenen a veure, diguem-ne, amb la capacitat d'assumir la incertesa de manera col·lectiva i comú i no només qui se'n surt i qui no se'n surt i qui fa el ronso i tal, no? Fantàstic, moltíssimes gràcies a tots dos i donem pas a la clausura.